i gràcies a la reina vella se'l va indultar amb cadena perpètua. No obstant, no va estar mai tranquil i va preparar una fugida de la presó Model, ell, en Julià i en Massacs. En Massacs era anarquista, és el que li va pagar una punyalada amb el general allà al davant del parc. El Jaume Comte sempre era un home que volia les patacades per ell. Primer va fer saltar el Massacs, mentre ell estava apuntant amb el sentinella. No et passarà res si no et mous, no et passarà res. Va saltar el Massacs, va saltar el Julià i després va saltar el Jaume Comte. Va tenir la desgràcia caure a sobre d'un tramviari de la línia d'Horta que s'anava cap a casa seva. I el Jaume es va fer mal a la cama, i els crits del tramviari i la tensió del sentinella el van tornar a pescar. Li van pegar una seriosa pallissa i, malgrat tenir la cama feta malbé, el varen deixar tota la nit a la cruïlla de l'estrella que fa la presó Model, tota la nit allà a terra. Això va passar i ell se'n va anar cap al penal i allà va estar fent el seu treball de lluita contínua. Això us ho puc dir jo perquè me'n vaig cuidar sempre. Tinc uns retrats quan el vaig estar esperant a Reus quan va venir del penal. Quan va arribar aquí vaig anar corrents amb el director de la Rambla a dir-li: quan vingui amb el tren no el feu baixar al Passeig de Gràcia, portem-lo a l'estació de sortida i en allà tiram un cotxe. Vàrem quedar així. Vaig tornar cap a Reus i quan va arribar la nit van venir cap aquí a Barcelona. Hi havia una gentada tremenda, però havien portat ja la Rambla, i la Rambla amb lletres grosses deia: Jaume Comte arriba aquesta nit al baixador del Passeig de Gràcia. Allà van preparar la gran policiada, comandades pel comandante Salamero, que va fer una càrrega terrible, i li van obrir el cap. Un cop de sable li van obrir el cap. Això amb el Jaume Comte, l'arribada